Mariona Lozano, soc investigadora del Centre d'Estudis Demogràfics. Em dedico a estudiar el mercat de treball i les posicions laborals de les dones, entre altres coses perquè el que vull entendre és per què els temps i les carreres laborals de les dones estan menys dignificades que les dels homes en la nostra societat. Em dedico a la recerca bàsicament perquè crec que és una molt bona manera de contribuir a un món millor i, malgrat la realitat supera la ficció moltes vegades, la recerca m'ha ensenyat que amb constància i perseverança tot arriba.